Ei, hola, mira que estava aquí arreglant l'iPhone que no em funcionava. Escolta, que hauríeu de mirar d'anar al Festival Còmic de Figueres. Jo hi seré el dia 26. És un festival còmic que està molt bé i hi ha moltes coses que fan molt riure, com jo, que carto un riure de Déu. Jo hi aniré el dia 26 i espero estar al nivell. I ara ho paro per aquí, perquè m'ho he de cardar sempre tot jo. No hi ha collons d'agafar algú que gravi aquests vídeos. Ah, no, tenc que vinga, ja està.